Les fulles del calendari postelectoral cauen en misericordes. Els terminis legals són inapel·lables i els partits han d'aconseguir tancar en els propers dies els pactes que atorgaran les presidències de totes les institucions polítiques de les Illes Balears, absolutament de totes. Les primeres seran els ajuntaments. Dissabte, dia 15 de juny, se constituiran tots els consistoris d'Espanya. Des d'avui i fins d'aquí a menys de 2 setmanes s'han de pactar 50 batleses i batlles balears, donat que els votants just han concedit 17 majories absolutes en els 67 municipis de la nostra comunitat. I encara la victòria general del Partit Socialista és el Partit Popular qui n'ha aconseguit més de majories absolutes municipals. 6. El PI en suma 3, més per Mallorca, altres 3. Diverses candidatures independents fins a 4. I el PSIP se queda just amb una. Això sí, els companys de Francina Armengol, Catalina Cladera i Susana Mora, a través de pactes podran governar en els ajuntaments de Palma, Eivissa Vila, Mo, Calvià, Marratxí, Inca i altres grans municipis. Un cop els batlles i batleses ja hagin pres possessió dels càrrecs, començarà el compte enrere definitiu per constituir el nou plenari del Parlament de la 10a legislatura autonòmica. Com a molt tard, el dia 25 de juny, ja veurem els nous diputats ben asseguts a la sala de les cariàtides de la Cambra Balear. La victòria del Partit Socialista en la suma dels parlamentaris de Més per Mallorca i Podem vaticina una reedició dels acords pel canvi. La realitat, però, és molt diferent de la viscuda fa ara 4 anys. Per una banda, els socialistes han sumat més vots i més escons que ençà. Per l'altra, els ecosobiranistes i els morats n'han perdut. Això provoca un canvi substancial en l'equilibri de forces i encara la seguretat d'una repetició del pacte d'esquerres, aquest serà molt diferent en la seva composició, repartiment de responsabilitats i assumpció de conselleries en el nou govern. Francina Armengol i el seu equip de fidels col·laboradors tenen molt clar que són ells, i just ells, els que han de liderar els principals departaments, inclosos turisme, habitatge, educació, salut, economia, hisenda, treball i energia. Davant d'això, Miquel Ensenyat i Més per Mallorca, conscients de la seva feblesa, assumiran la futura gestió dels càrrecs en la voluntat de diferenciar-se dels socialistes, fer-se valer amb els seus 3 escons per sumar majories estables i, per damunt de tot, recuperar l'aixopluc dels votants que els han abandonat acusant-los de ser massa conformistes. Podem inicia en el Parlament una nova etapa. Cap ni un dels anteriors diputats repeteix. El seu cap de llista, Juan Pedro Llanes, és una absoluta incògnita en tot allò que té a veure la gestió d'una conselleria i fins i tot hi ha dubtes sobre quina o quines aconseguiran en un repartiment de càrrecs i responsabilitats, donat que els socialistes no volen patir aventures arriscades. I manco amb un partit que va acabar l'anterior legislatura dividit i xapat en diferents capelletes irreconciliables i radicalment enfrontades entre si. La composició de la Cambra Balear, després de les votacions, deixa altres incògnites, com la de saber si el Partit Popular encara tindrà al front a Biel Company, quin serà el vertader paper de Ciutadans i com actuaran els potents nouvinguts de vots. Més per Menorca, per altra banda, ja ha decidit que vol ser oposició i tenir les mans lliures per reclamar allò que consideri just per la seva illa, sense el llast de formar part d'un pacte que no els ha portat cap ni un de vot més dels que aconseguiren la passada legislatura. I 4 anys més en el seu racó, Jaume Font i el PI se lleparan les ferides electorals d'uns resultats menors dels esperats i en l'obligació de decidir si volen ser de veres grans i una opció de govern o simplement aspiren a arribar-se algun dia, com a molt, frontissa. I entre ajuntaments i govern se constituiran els consells de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, dins d'un ample ventall de dies que van des del 15 de juny al 10 de juliol, segons com se tramitin els terminis legals en cada una d'aquestes institucions. La majoria del PSIP aconseguirà les presidències, sempre en pactes, de Mallorca per Catalina Cladera, de Menorca per Susana Mora i de Formentera per Alejandra Ferrer. A Eivissa, el Partit Popular recupera el protagonisme de la institució insular gràcies a la baixada de Podem i a l'ascens dels seus propis vots amb Vicent Maria al capdavant dels populars. Això sí, sempre que Ciutadans, imprescindibles per donar la majoria, ho vulgui. Una nova legislatura comença. El dia 15 de juny tindrem els nou batlles i batleses. Com a molt tard, el 10 de juliol viurem la sessió d'investidura de Francina Armengol i enmig se constituiran els 4 consells insulars. Després arribarà l'estiu de ple, les vacances reals, les festes patronals, milions de turistes se'ns envairan, segur que algun bosc s'acalarà foc i que les nostres cales i platges patiran sobreocupació. Però aquesta és la història vertadera que vivim els ciutadans, una història en paral·lel a la seva pròpia de la que gaudeixen els nostres polítics.